Salutacions, em dic Anna, soc ecologista. I tot el que es diu en aquest vídeo és una veritat terrible. I cada dia s'empitjora perquè estem augmentant el tall dels boscos i la contaminació. Em vaig comprometre amb l'ecologisme perquè volia canviar tot això i aturar la destrucció. Però, de fet, ara veig que això és impossible en el nostre format consumista de la societat. I fa mal que aquestes persones, que realment volen salvar el medi ambient, no puguin influir en res. Així és com funciona la societat de consum. Mentre que en el món científic distribueixen subvencions basades en interessos personals i prenen decisions en fòrums internacionals per salvar el medi ambient, aquestes decisions no són vinculants i tenen terminis imprecisos, i en aquest mateix moment el nostre planeta s'està morint i estem a la vora del desastre ecològic. És important entendre que hi ha 3 etapes de destrucció ecològica. La primera etapa és quan l'ecologia pot recuperar-se per si mateixa i ja hem passat aquesta etapa irrevocablement. Fins i tot si deixem de llançar residus al medi ambient i destruir tot el que està al nostre camí ara mateix, fins i tot en aquest cas, l'ecosistema ja no serà capaç de recuperar-se per si mateix. El nivell de destrucció és tan gran que només és possible salvar la natura amb l'ajuda directa i activa de les pròpies persones. I aquesta és la segona etapa en què estem ara, l'etapa en què es necessita reanimació d'emergència. Hem de desfer tot el que nosaltres mateixos hem fet a la nostra Terra. Perquè si passem a la tercera etapa, aquest és el punt de no retorn. El nostre planeta està a punt de no ser apte per a la vida. A la Terra ha començat un període de la 6a extinció massiva d'espècies, igual de ràpid com el període en què els dinosaures es van extingir. L'ésser humà també és una espècie biològica. Llavors, per què pensem que si tots els que ens envolten moren, definitivament sobreviurem? Si la majoria de nosaltres no som conscients del perill en què ens trobem ara mateix. Encara tenim l'oportunitat de canviar les coses, però se'ns acaba el temps. Les zones mortes en els oceans del món estan augmentant a un ritme catastròfic. Són zones en les quals qualsevol forma de vida marina està morint a causa de la disminució dels nivells d'oxigen. La primera zona morta va ser descoberta el 1970. Hi havia 146 zones mortes el 2004 i el 2008 ja n'hi havia 405 zones identificades. I el seu nombre augmenta cada dia. Les zones mortes tendeixen a formar-se prop de costes poblades, ja que la seva formació depèn en gran mesura per les aigües residuals i els productes químics que contenen. Això ha portat al fet que una de les zones mortes més grans ara és d'uns 70.000 quilòmetres quadrats. El mar s'està morint i, per tant, nosaltres morim amb ell. Al cap i a la fi, l'oceà ens dona oxigen i protegeix la Terra del sobreescalfament. Actualment, les zones mortes són un procés reversible, però ningú està prestant atenció a resoldre aquest problema. Per què els economistes afirmen que reduir la contaminació a 0 és ineficient, ja que el cost d'aquesta reducció superarà els beneficis? Per tant, resulta que en una societat de consum
Actuar per salvar vides simplement no és rendible.